Sí, ara sí. Perdó. Tornem-hi. Bé, bona nit a tothom. Per mi és un plaer presentar la meva amiga Alba Pampalona, historiadora de l'art, amb aquesta xerrada que farà avui sobre el romànic a l'Alt Urgell. Val a dir que és el seu debut, vull dir que és una ocasió força important. De l'Alba dir que és historiadora de l'art, és el meu primer dia, historiadora de l'art per la Universitat de Lleida, actualment està fent un màster de cultures medievals també a la mateixa Universitat de Lleida i he tingut el goig de compartir 6 mesos de treball amb ella fa relativament poc temps amb tasques d'inventari de patrimoni de la comarca de l'Alt Urgell. Per tant, això, Alba, molta merda, podríem dir, perdó, i endavant. Moltes gràcies. Gràcies, Carles. Bé, bona tarda a tots i a totes. Us agraeixo molt la vostra assistència. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Comarcals, en particular al Carles i al Lluís, que m'han estat donant suport durant aquest procés que ha sigut preparar aquesta xerrada. La meva intenció és que passeu una estona distesa, amena i fer 4 pinzellades del que representa una de les manifestacions artístiques més importants a la nostra comarca i espero que ho gaudiu, que us animo a fer com jo, que la vaig començar a conèixer a partir d'aquest projecte Camina Pirineus, que és una iniciativa del Consell Comarcal de l'Alt Urgell per recuperar camins històrics i juntament amb ells patrimoni cultural, patrimoni natural, estructures de cada municipi, festes, tradicions, etc. Espero poder-vos transmetre una miqueta d'aquesta passió que jo tinc i que he descobert recentment per l'art de la nostra comarca i dono inici a aquesta xerrada. He volgut estructurar-la d'una manera bastant fàcil, amb 3 blocs de contingut. Al primer bloc no podia oblidar-me de fer un breu context d'entre els segles XI i XIII, que precisament reunirà les formes de poder i l'arribada d'aquest art romànic a la comarca. En segon lloc, i com a punt més important, he volgut destacar les característiques constructives, les formes decoratives, etc., que es van anar desenvolupant parlant d'arquitectura i arts plàstiques, és el cos d'aquesta xerrada, per finalment parlar-vos una mica del destí que ha anat seguint aquest art romànic i dels problemes i algunes solucions que han anat tenint continuïtat fins que ens ha arribat a l'aspecte que té avui en dia. En primer lloc, m'agradaria començar per aquest context. Com us he dit, sovint s'ha cregut que el de la comarca és un context marginal, poc concorregut i endarrerit. Per què? Perquè vivim en una zona de muntanya, amb un microclima extrem, amb temperatures molt altes a l'estiu, molt baixes a l'hivern, amb llocs molt escarpats i sovint s'ha cregut que per això era un territori endarrerit. Podem dir que potser endarrerit una mica, però de marginal i de poc concorregut gens, i ho anirem veient al llarg d'aquesta xerrada. D'on arribaven les idees? Principalment per 2 rutes. La ruta d'Andorra, menys important, però que té una forta influència, sobretot pel que representa els conflictes entre la Casa dels Foix i la Casa dels Comtes d'Urgell, i la més important és la que passa per una via de fluctuació que és viva a la comarca, com és el riu Segre. Aquesta ruta anava, com podeu veure en la imatge, des del Rosselló fins a passant per la Serra del Bou Mort, etc. I és a partir d'aquí per on arribaven idees dels centres més importants, fossin intel·lectuals, fossin culturals o fossin artístiques. Qui eren els grans autors d'aquest context a la comarca entre els segles XI i el segle XIII? Veiem principalment 3 grans actors que estan molt ben reflectits si seguim la piràmide de la societat feudal d'aleshores. Els primers, el poder religiós, estava representat pels bisbes d'Urgell
i pels canonges d'Urgell, és a dir, no només hi havia un cap a la diòcesi d'Urgell, sinó que n'hi havia un parell, amb la particularitat que aquests també eren senyors feudals. A part d'aquests, el gran contrapès polític d'aquest poder religiós, era el poder comtal. Hi ha 3 grans cases comtals a la comarca, com alguns potser sabreu. La més important d'aleshores era la casa dels Urgell, que era la que tenia més influència. Després, al llarg del temps, en va anar perdent perquè va centrar els seus interessos en afers exteriors i altres cases comtals de la comarca li van guanyar terreny. L'altra gran casa comtal, com veiem en la imatge del centre, és la casa dels Cabó. Eren senyors de les valls d'Andorra, de les valls de Cabó, i més tard també tindrien un paper molt important com a promotors i com a poder al municipi d'Organyà. I després, una casa que primer eren vescomtes, depenent d'aquests primers comtes d'Urgell, i després van acabar guanyant territori en aquests, van ser la casa comtal de Castellbò. Tenim la particularitat, a més, que aquests vescomtes de Castellbò, en un cert moment de la seva història dinàstica, van acabar unint patrimoni i famílies a partir del matrimoni entre 2 membres de les famílies, una dels Castellbò i l'altra de la casa comtal de Cabó. No podem oblidar, a part d'aquest poder, d'aquests estaments superiors, de parlar-nos dels estaments menors, dels estaments menys privilegiats que hi havia a la comarca. Quins devien ser aquests? Doncs, evidentment, els pagesos. Aquests pagesos estaven obligats a pagar el delme als seus senyors feudals. El delme és una desena part de la renda i és una taxa anual. I, en definitiva, era qui acabava sent benefactor o acabava patint els desperfectes dels episodis més negres de la història propiciats per les cases comtals superiors. Tenim problemes amb la documentació, és cert, es conserva molt poca documentació, s'ha d'interpretar molt, per tant, és bastant difícil corroborar dates. Per això el que he volgut fer al llarg d'aquesta xerrada no és un discurs cronològic, sinó a partir de tipologies constructives. Sovint hem tingut la convicció que l'art predominant a la comarca és el romànic, però això és un gran error. L'art predominant a la comarca és el barroc. Aquí veiem com de la totalitat de temples de l'Alt Urgell, 120 són romànics. Bé, aquest romànic de l'Alt Urgell va començar tenint uns orígens en un moment en el qual a centres europeus ja estava més desenvolupat. Aquí el coneixem com el preromànic o el romànic de Viscarbó, com més tard un parell d'autors que eren Pladevall i Vilaseca en van extreure conclusions pròpies de la comarca centrades en les valls d'Aguilar, i en la imatge us mostro algunes de les característiques que comencen a fer de gènesi d'aquest art romànic primitiu, a partir d'aquest preromànic. Sovint es creu que els edificis preromànics eren edificis de mides molt petites, d'una nau o de 3 naus, i aquestes naus estaven cobertes amb doble vessant, amb un teulat de bigues a doble vessant, com veiem en aquesta imatge d'aquí. No obstant, també hi ha edificis que estan coberts amb la típica característica del romànic, que és la volta de canó. Aquí tenim l'exemple de l'església de Sant Climent de Coll de Nargó. Aquests absis generalment estaven orientats a Orient. És una orientació que ve des de molt antic i, en definitiva, servia per seguir la ruta de la sortida i la posta de sol. No obstant, també tenim altres orientacions importants, com són les obertures. En general, les finestres d'espitllera simple o les portes, com veiem aquí, la de Santa Maria de Josa de Cadí, amb volta d'arc de mig punt. Què va passar? Cap al segle XVII hi va haver una reunió ecumènica molt important, una reunió general on es discutien temes polítics i de l'Església, que va ser el Concili de Trento, i va acabar
va acabar, diguéssim, remodelant aquestes formes constructives i les obertures es van tapiar. Llavors passem a parlar dels paraments, com els que trobem aquí. Hem dit abans que eren esglésies bastant austeres, de mides bastant reduïdes, i tenen una particularitat, i és que els paraments, és a dir, les pedres constructives de les esglésies, no es fiquen tal qual s'agafen a la construcció, sinó que es desbasten, és a dir, es tallen, se les tracta en certa mesura i es disposen en filades. És a dir, l'un al costat de l'altre de manera bastant ordenada, però com acabarem veient amb construccions més importants, no del tot perfecta. Vèiem com les esglésies preromàniques normalment, o les esglésies d'aquest romànic primitiu, eren d'una nau, però tenim dues excepcions molt importants. La primera és la de Sant Vicenç d'Estamariu Vell, a les Valls de Valira, o una altra, que és la de Sant Climent de Coll de Nargó, que ja he mencionat ara. Com veiem, aquí té una estructura que s'ha cregut que podria ser una nau annexada, és a dir, que l'església ja no seria d'una sola nau, sinó que en tindria una altra. El que passa que és un tema que no s'ha pogut concloure del tot perquè no s'han trobat solucions de continuïtat entre aquest element afegit i aquest temple, la nau principal d'aquest temple. Una vegada us he parlat d'aquestes formes primigènies del romànic, m'agradaria centrar-me en certs elements que es construeixen amb posterioritat i que acaben donant bastanta, diguéssim, originalitat al romànic comarcal. El primer tipus d'estructures són els campanars. Trobem 14 campanars romànics a la comarca, dels quals se'n poden distingir dues o depèn de com es vegi, tres tipologies. Per què dic això? Perquè hi ha campanars de torre circular o quadrangular, com veiem en imatge, o bé campanars d'espadanya o de cadireta, com veiem en aquesta altra imatge. Aquests dos es podrien incloure en una mateixa tipologia, l'únic que canvia són les formes. Els primers, els campanars d'espadanya o de cadireta, són campanars que normalment estan ficats a la façana principal del temple i són bastant senzills, acostumen a estar en temples de mides més petitetes, i aquí en tenim un bon exemple, que és el campanar de Santa Maria de Josa de Cadí, amb una obertura, però també pot variar aquesta forma, no cal que sempre siguin tan austers. Aquí, a la imatge del costat, trobem el campanar de Sant Romà de Perles, de Fígols i Alinyà. Com podem veure, és un campanar que acaba amb una espadanya, però aquesta vegada, exceptua la norma d'aquests campanars d'espadanya o de cadireta, ocupant tota la façana principal del temple. Un altre tipus de campanar molt important i segurament el més present a la zona són els campanars de planta quadrangular. Trobem exemples que estan directament adossats als murs de l'església, com el cas de Santa Coloma d'Arsèguel, d'altres que tenen una prominència bastant més important respecte del cos central de l'església, que són exemples com el de Sant Martí d'Ansovell, a Cava, o d'altres que han acabat totalment descontextualitzats del seu context original, com és el cas del campanar de torre de Sant Vicenç d'Estamariu Vell, de l'església vella de Sant Vicenç d'Estamariu, que està als afores del poble, al costat del cementiri. Per altra banda, trobem aquests campanars de planta circular, que veiem que són pràcticament iguals als campanars de torre quadrangular, però en aquest cas hi canvien les formes. Per què canvien les formes? Sovint ens fem preguntes que arriben molt més enllà o que ens pretenen portar molt més enllà del que realment són els fets. Segurament aquest tipus de construccions, aquest tipus de forma circular en detriment de la quadrangular respongui a una mera intenció decorativa o de mostrar certa importància per part de l'Església o així. Llavors, aquí trobem una particularitat bastant important d'un dels campanars de planta rodona de la comarca, que és el campanar
de Sant Cerni de Gavarra, Coll de Nargó, que com veiem i us podria sonar, trobem aquí una estructura posterior adossada a sobre, que és d'una espadanya petita. Tots aquests campanars es creu que podrien provenir d'un exemple molt important i avui en dia desaparegut, que és l'antic campanar circular, de planta circular, del monestir d'Anserall de Sant Cerni de Tavèrnoles. A part d'aquests campanars, hi havia un element bastant important que avui en dia no li trobem potser el significat, però que llavors en tenia molt, que eren els comunidors. Durant l'època romànica la gent no tenia coneixements de meteorologia, no tenien coneixements de les ciències i, entre d'altres, tenien moltes creences supersticioses. Què passava? Que per comunir les tempestes, per exorcitzar-les, per protegir la sagrada forma, hi havia una estructura que es podia adossar directament als campanars, que eren els comunidors, que servien per això, per treure fora els mals de les tempestes, per evitar que destruïssin les collites i, sobretot, per protegir la sagrada forma. I en trobem alguns exemples a l'església de Sant Esteve d'Alinyà, o un altre cop a Sant Vicenç d'Estamariu. Un altre element adossat o molt proper, si més no, en aquestes esglésies eren els porxos. De nou, els porxos representaven un espai de vida en comunitat, un espai de reunió, un espai de resguard contra les tempestes i, en alguns casos, un espai d'enterrament per a les persones més importants del nucli, ja fossin nobles, ja fossin algun clergue, algun rector. I en imatge veiem el testament de Pere Clergue, rector de Bescaran, que ens evidencia una cosa molt important, i és que en aquesta església antiga de Bescaran existia un porxo que actualment, igual que tota la resta de l'església, està desaparegut. I, per altra banda, no deixarem de dir-ho, és un exemple de documentació, de la poca documentació original que es troba a la comarca, amb original vull dir de l'època. Hem parlat que en aquests porxos de vegades s'hi enterraven algunes persones importants. A l'edat mitjana es creia que com més a prop s'enterrés una persona de l'església, més aviat podia accedir a la salvació. Però un altre dels espais més importants de les esglésies romàniques són els espais cementirials. Els cementiris es troben molt al voltant de la majoria de les esglésies romàniques de la comarca. Aquí, en el primer exemple, veiem el cementiri de l'església de Sant Romà de Perles. Si recordeu la que hem dit abans, que tenia un potent campanar d'espadanya que ocupava tota la façana principal. I m'agradaria parlar-vos de dos casos d'enterrament bastant sonats, si més no, o de desenterrament, com poden ser, us mostro una imatge a Santa Maria de Castellbò, perquè igual que una persona que volia accedir a la salvació s'enterrava a prop d'un cementiri, quan una persona en vida havia fet algun acte que no estava d'acord amb la doctrina religiosa, com per exemple una gran heretgia que hi va haver a les nostres terres i especialment en aquestes de Montferrer i Castellbò, que són els càtars, es coneix que a l'edat mitjana el Tribunal de la Santa Inquisició va desenterrar 18 cossos de càtars del voltant d'aquestes esglésies, d'aquesta església en particular. A part de les formes arquitectòniques, hi ha una part molt important del romànic, segurament encara més desconeguda o que en són encara menys que aquestes característiques constructives, que són les formes decoratives. Actualment ens trobem amb temples que estan repicats, que no tenen els murs acabats. Amb això vull dir que són temples a pedra vista, i sovint s'ha cregut que aquest acabat era l'original dels temples romànics, i això no és del tot cert.
Hem de dir que, sobretot a l'interior, aquestes esglésies tenien acabats i en alguns casos també a l'exterior. Si més no, parlem d'arrebossat. L'arrebossat podria ser la solució d'allisar els murs i donar-los un aspecte una mica més acollidor, diguéssim, que el que tenen els murs de pedra vista. Hem dit que principalment això passava a l'interior, però, com podem veure, aquí, a l'ermita de Santa Pelaia de Perles, al municipi de Fígols i Alinyà, hi ha una part del mur que conté restes d'arrebossat. Fa uns dies, revisant l'inventari d'esglésies de l'Alt Urgell i Andorra, del Fons Gavín, em vaig trobar amb aquesta fotografia d'aquí que demostra com evidencia encara més com aquests exteriors de les esglésies podien haver estat acabats d'alguna manera una mica més curosa que el que veiem avui en dia. A part d'aquest arrebossat, hem de parlar, o m'agradaria, si més no, parlar-vos d'un aspecte molt important que és la pintura mural. La pintura mural avui en dia es conserva molt poc, es conserven fragments molt anecdòtics, però aleshores entenem que podia servir per complementar aquells discursos dels religiosos, sobretot perquè la major part de la població era analfabeta i necessitava de moltes imatges per poder quedar-se, diguéssim, amb el missatge que se'ls volia transmetre. Aquesta pintura mural al fresc, com bé diu el seu nom, és una tècnica una mica particular. No sé si a alguns us sonarà, però igual que estàvem parlant de l'acabat d'aquests murs, m'agradaria ensenyar-vos aquest esquema. Segurament fins aquí és on es poden llegir les esglésies actualment. Però per pintar el fresc es necessitava cobrir, allisar aquesta superfície de mur per poder traslladar-hi pintures al damunt. Avui en dia entenem la pintura com un color que s'aplica directament sobre un suport i queda allà. Però aleshores es tenien pigments, no es tenien el que se'n diu aglutinants, que és el que serveix per unir aquesta pintura en el seu suport. Llavors, com es feien aquestes pintures murals? Amb el mur de carreus desbastats se li afegien diverses capes de barreja de calç apagada, sorra cada vegada més fina i aigua, que els anaven allisant. Llavors, en jornades d'unes 8 hores aproximadament, perquè necessitaven que el mur estés fresc, d'aquí el mot de pintura al fresc, s'havia de treballar. Es dibuixava directament sobre aquest mur al fresc? No. Sovint s'ha vist que es feien servir un seguit de cartrons on es dibuixaven les siluetes d'aquestes figures que després es volien representar. S'anaven punxant, diguéssim, amb algun element que les siluetes i després el cartró es transferia a la paret on es seguia amb un pinzell, amb algun tipus de pigment, aquestes siluetes que provenien del cartró i a partir de llavors s'anava desenvolupant la pintura. En el curs d'unes 24 hores, aquesta quedava integrada totalment a la paret i per això ens trobem amb una pintura que és molt duradora i que ha anat desapareixent dels murs de les esglésies no pas per les seves pròpies condicions, sinó per accions externes. Trobem alguns casos de pintura mural importants, com ara el de Sant Vicenç d'Estamariu. A part, moltes d'aquestes pintures ja no es conserven en el seu lloc, és a dir, in situ, sinó que es conserven en una altra institució, com és el cas de Santa Eugènia d'Argolell, que es conserva al Manac avui en dia, o el cas recent que va descobrir el Carles Gascon a l'església de Sant Julià de Solanell a Montferrer i Castellbò.
A part d'aquesta pintura sobre els murs, hi havia un exemple pel qual passarem molt ràpidament, que era la pintura sobre taula. Era un altre tipus de pintura i es ficava amb un altre tipus de suport bastant diferent. En tenim un bon exemple amb el baldaquí de Sant Martí de Tost. Tost és un municipi adossat al Pla de Sant Dris que avui dia no té població, però que llavors a la seva església hi havia una pintura que recobria, tapava o protegia, diguéssim, l'espai més important de les esglésies, que era l'absis, i al seu torn a la figura més important o protagonista, diguéssim, d'aquestes esglésies, amb un monjo, amb un rector, amb un clergue, etc. Ens trobem que té la representació d'un Crist a dins d'un clipeus. Un clipeus és una espècie d'escut grecoromà que està envoltat pels símbols dels 4 evangelistes, és a dir, de Joan, Marc, Mateu, que està envoltat pels símbols dels 4 evangelistes, que són el lleó, l'home, l'àguila i el brau. Un altre exemple bastant similar, que avui en dia es troba al Museu Nacional d'Art de Catalunya, és el baldaquí de Sant Cerni de Tavèrnoles. Per tant, veiem que el de Tost no era l'única representació de pintura sobre taula. A part, en centres on hi havia bastants més recursos, com a Sant Cerni de Tavèrnoles, es conserva un altre tipus de decoració, que és l'estuc. L'estuc és una barreja de pols de marbre que treballa com si fos una escultura. El que passa és que és molt més perible, és a dir, no té tanta força o no pot tenir tantes característiques per conservar-se com l'escultura. I a Sant Cerni de Tavèrnoles, al creuer, en veiem la representació d'aquests 2 àngels al voltant de la finestra d'arc de mig punt. A part, i segurament el que més conservem i més podem admirar, és l'escultura romànica de la comarca. Inicialment aquestes escultures quedaven relegades a l'obra d'uns mestres picapedrers que es van anar especialitzant i que en principi decoraven els exteriors de les esglésies, però sobretot una altra vegada la zona més sagrada, que són els absis, tal com podem veure. Per això, quan viatgem per les esglésies de la comarca, ens trobem sovint en què l'única o alguna de les poques parts que està decorada amb escultura és l'absis. A part, aquest, com veiem, l'escultura quedava molt relegada a la construcció arquitectònica. És a dir, hi havia pocs exemples com els arquets cecs o les bandes llombardes, i arribant en casos com el de Sant Julià dels Garrics, a l'Avança, trobem com aquesta estructura relegada a l'arquitectura, a part de l'absis, va tirant cada vegada més i va ocupant les naus d'aquests temples. Aquesta escultura no es queda aquí. A part d'això, trobem de manera anecdòtica i esquemàtica, podríem dir, altres exemples d'escultura, com per exemple les boletes que es troben tant a l'interior com a l'exterior de la catedral de la Seu. Moltes vegades ens preguntem o ens pregunten què signifiquen aquestes boletes, quina funcionalitat tenen, què volen representar, i una altra vegada, com hem dit en molts dels aspectes anteriors, segurament responguin a una voluntat merament decorativa. Però veiem que tenen una continuïtat, perquè si viatgem una mica més cap al municipi de Pont de Bar, trobem que les mateixes boletes es troben representades a la seva portalada principal, a la portalada principal de l'església de Sant Girvès de Castellnou de Carcolze. A part, on hi ha un gran desplegament d'aquesta escultura, en totes les seves façanes, a la galeria de l'absis, amb les arquivoltes i fins i tot en el campanar, és a la catedral de Santa Maria d'Urgell. Aquí podem veure un tipus de decoració escultòrica que no he mencionat fins ara,
com són aquestes peces d'escac, diguéssim, i aquestes dents de serra, que sovint s'ha cregut que podien tenir una proveniència italiana. I en la façana principal de la catedral, i com he dit, a la galeria de l'absis, trobem ja escultura una mica més figurativa, igual que podem trobar en els claustres d'aquest mateix edifici o, per exemple, en els claustres de l'església de Cornellana. He parlat fins ara de la tipologia constructiva de les esglésies parroquials. Aquestes esglésies parroquials servien per reunir una comunitat de fidels i al final estaven relegades sota l'autoritat del metropolità, del bisbe. No obstant, hi ha altres tipologies constructives a la comarca que són bastant interessants, encara que hi són en menor mesura, però acostumen a ser molt més importants, és a dir, acostumen a tenir una factura molt més rica i acostumen a provenir d'interessos i de poders molt més importants, com poden ser els monestirs. He volgut exemplificar-vos-els a partir del cas de Sant Cerni de Tavèrnoles, que juntament amb la catedral de la Seu d'Urgell és l'exemple arquitectònic més reeixit de la comarca, els priorats o les col·legiates. Tots tres són exemples de vida en comunitat, però tenen algunes variacions. Mentre que els monestirs es formen a partir d'una anacoreta que vol allunyar-se de la societat i a partir de la seva forma de santedat els segueixen uns quants monjos que acaben formant una cèl·lula i viuen en comunitat, un priorat té una destinació d'aquests religiosos una mica més provisional i més anecdòtica que no pas en el monestir, mentre que les col·legiates obeeixen a un tipus de construcció que es du a terme en un nucli on o bé hi havia hagut alguna catedral o bé es volia donar importància sense la necessitat de construir aquesta catedral. Trobem l'exemple del monestir de Sant Cerni de Tavèrnoles, que us l'he anomenat ja bastantes vegades. L'únic que ens en queda avui en dia és aquesta potent capçalera. Abans, quan parlàvem de l'orientació dels absis, hem dit que estaven orientats tots a Orient. Però en aquest cas, igual que en el cas de Sant Cerni de Cabó, això no va ser possible. Per què no va ser possible? Per l'orografia del terreny, perquè ho impossibilitava. Va passar que aquest monestir arribava fins al que avui és el riu i són les cases properes al riu que corresponen amb el camí que puja cap a la vall d'Andorra. Però hi va haver un terratrèmol que es va endur tota la nau i només en va deixar la capçalera, que és molt potent i bastant destacada per la seva confecció trilobulada, és a dir, té 3 absis i 3 absidioles inserides en cadascun d'aquests. Un exemple que avui en dia es conserva encara menys, però que té una particularitat bastant interessant i és que en algun moment de la seva existència hi va haver una comunitat femenina, és el monestir de Santa Cecília de Lins, que després de la crisi de l'epidèmia de la pesta negra va caure en decadència tant com a institució com a edifici i avui en dia es coneix com a Cal Monestir. Com bé dèiem també, us he parlat dels priorats i aquí us he volgut ficar l'exemple del priorat de Santa Maria de Costoja, que encara, aquí tenim la seva planta original, però si fem una comparativa, avui en dia se'n conserven ben pocs vestigis. I un exemple important, i torno amb això al pes de les famílies comtals de l'època baixmedieval aquí a la comarca, és la col·legiata de Santa Maria d'Organyà. Per què? Perquè es creu que van tenir molta importància i molt pes en la seva construcció els comtes de Caboet, els senyors de Caboet. En aquest mateix edifici, avui en dia, ja no es reconeixen aquestes formes romàniques, aquests arcs de mig punt, aquests arquets cecs que trobem aquí, però sí que és veritat que en el seu moment va tenir una gran importància. Lliguem també la presència de la família dels Caboet
amb allò que dèiem que una col·legiata podia simbolitzar una construcció que volia donar pes a un municipi sense la necessitat de construir una catedral. A part d'això, moltes vegades, quan hi havia un canvi de la necessitat poblacional en un lloc, moltes esglésies quedaven extramurs, és a dir, no quedaven sent l'església parroquial al centre de la comunitat, sinó que quedaven als afores. En alguns casos, aquestes esglésies extramurs, curiosament, s'acaben advocant a Santa Maria. És un culte que sorgeix al segle XIII i que mentre a França representa l'art gòtic, perquè moltes de les representacions que es fan durant el gòtic francès, aquí veiem com s'advoquen aquestes esglésies a Santa Maria. Tenim l'exemple de Santa Maria de les Peces, a Las, on recentment hi ha hagut tot el moviment de les falles. L'exemple de Santa Maria de Castellebre, a Peramola, una església que compta amb un relleu molt, molt, molt escarpat i que potser seria de les que més extramurs estan. Un altre exemple és el de Santa Maria de Remolins, que està a Coll de Nargó, Santa Maria de Josa de Cadí, que està a Josa i Tuixén, o, per exemple, la Mare de Déu de la Trobada, de Montferrer i Castellbó, que es troba bastant apartada del nucli actual de població, perquè abans era l'església parroquial d'Erasús, que era el primigeni Montferrer, fins que, per necessitats defensives, aquest nucli poblacional va acabar pujant a dalt del cim del turonet on es troba avui en dia. Aquesta església té una particularitat bastant curiosa i és que té una cripta que no està amagada. Parlant d'aquesta advocació a Maria, arribem segurament a l'edifici dedicat a la Mare de Déu més important que tenim a la comarca, i ja no només dedicat a la Mare de Déu, sinó el més important de la comarca. És la catedral de Santa Maria de la Seu d'Urgell. Si bé hi ha hagut esglésies romàniques del segle XI, com Vic, Barcelona, Girona, la catedral de Santa Maria del nostre poble és l'únic exemple de catedral romànica del segle XII. Podríem dir que al segle XI aquí també hi va haver una iniciativa de construir una catedral per part del bisbe Ermengol, però que es va quedar obsoleta i que la gran promoció de la catedral que veiem avui en dia la va fer el bisbe Sanot durant el segle XII. Aquesta modificació del projecte de Sant Ermengol va començar per, tornem-hi, l'espai més sagrat de les construccions religioses, que és l'absis. Aquest absis sovint s'ha cregut que té influències d'Itàlia, però alhora aquestes influències italianes podrien provenir de la vall del Rin i, en conseqüent, de les catedrals imperials de la regió de Renània-Palatinat, Alemanya, com són la catedral d'Espira, que veiem que té un absis amb una galeria bastant similar a la de la catedral de la Seu, o, per exemple, catedrals com Magúncia o Worms, etc. Un altre aspecte molt important que presenta la catedral de la Seu, potser no tan visual o no tan, diguéssim, perceptible a simple vista, és la planificació del material. Mentre en el preromànic, a les esglésies parroquials petites, en els temples menors, com les ermites, les vicaries, etc., sí que es treballava aquest parament i es col·locava en filades, aquí veiem un treball del material molt més important. Això ja havia passat abans, no ens pensem que comença amb la catedral, també havia passat amb Sant Cerni de Tavèrnoles. Aquí veiem com no hi havia a Tavèrnoles un mateix material utilitzat únicament, però sí que hi havia una mica de planificació. Però no era tan curosa, no s'utilitzaven sempre els mateixos paraments. Aquí veiem que s'utilitzaven els més macos, mentre que per aquí dins s'utilitzaven pedres
desbastades de manera menys curosa, i el que sí que destaca la catedral de la Seu és aquesta perfecció en la col·locació i en el treball dels carreus. Aquesta vegada sí que són grans, no són els carreons de les esglésies parroquials. I es pensa, hi ha algunes hipòtesis que creuen que per cadascun d'aquests carreus s'havien d'utilitzar unes 8 hores de treball que pesaven tones i que provenien d'una cantera. És a dir, d'aquí ve la planificació del material, de que hi havia una cantera i de que havien fet la previsió que totes les pedres, tots els carreus que anessin cap a la catedral de la Seu d'Urgell, destinats a aquesta construcció, havien de sortir d'un mateix lloc per no tenir sorpreses, no tenir alguna part que no fos igual a les altres, alguna part que desprestigiés d'alguna manera la construcció. A part d'això, hem parlat fa una estona dels campanars de planta circular. M'agradaria dir que sovint ens parem molt a preguntar-nos per certes qüestions, com per exemple de les boles decoratives de la catedral, o què vol dir aquesta creueta que està aquí inserida en aquesta paret, o què vol dir. I o no ens ho deixen veure o no ho veiem, però hi ha vestigis molt més importants, com aquest que suposo que us deu de sonar, cada vegada és menys perceptible perquè hi ha hagut modificacions d'aquest espai. És l'espai del jardinet de la catedral, on abans hi havia un jardinet. Jo suposo que, igual que jo, molts joves o molts de vosaltres, quan éreu petits, fèieu servir això com a escenari o com a espai més alçat per jugar. I us he de dir que recentment el doctor Gerardo Boto, a partir de tècniques més avançades diguéssim, continuadores de l'arqueologia, com són l'anàlisi 3D i el georadar, ha llançat una hipòtesi molt important, i és que aquesta mitja circunferència que es veu encara a la catedral és els fonaments d'un potent campanar de torre circular, igual que els que havíem vist a Ars, a Gavarra, a Tavèrnoles, i que en definitiva podria haver servit com a torre de guaita quan l'edifici servia de fortificació, etc. Però com veiem, aquí també hi ha un d'aquests grans exemples de canvi en les torres, d'anar una mica més enllà amb aquestes formes. Quin ha estat el destí del romànic a la comarca? Moltes vegades, sobretot quan he anat passejant per pobles, he anat fotografiant esglésies, després me les mirava, les comparava amb alguns inventaris anteriors on es veia un aspecte molt diferent. Podem veure com algunes, com per exemple aquí veiem l'església de Sant Sebastià de la Clua, a Bassella, han estat molt modificades. També passa amb la catedral, amb la col·legiata de Santa Maria d'Organyà. Avui en dia ja no es veuen pràcticament els vestigis romànics. Passa també amb un edifici bastant imponent com és l'església de la Purificació d'Adrall, la de la plaça. Veiem que en els centres o en els llocs on hi havia més poder i més, diguéssim, hi havia una millor situació econòmica, aquest art romànic s'anava mantenint, s'anava envellint i s'anava remodelant. Per la qual cosa, molts edificis que en origen eren romànics, avui en dia no els reconeixem com a tal. Una sort encara pitjor, més desgraciada, han sofert altres edificis, com per exemple l'església de... Perdó, aquí hi ha un error. L'església de Sant Salvador del Corb, no de la Seu d'Urgell, que s'han enderrocat. Tenim casos molt importants també d'edificis enderrocats, com poden ser Sant Cerni de Naviners. Era una església amb un campanar d'espadanya molt potent que es va enderrocar i arrel d'aquest enderrocament es van trobar, tornant al tema de la pintura,
pedres pigmentades, igual que va passar amb el cas de Bescaran. I, en definitiva, en termes generals, les dues línies que ha pogut seguir aquest art romànic són el canvi d'aspecte, total o parcial, o bé l'enderrocament o directament l'estat de ruïna, la qual cosa és una pena. Què ha passat? Per què va passar tot això? Més endavant, quan ja no depenia tot dels recursos de la població per reconstruir aquestes esglésies, qui tenia la culpa? Evidentment, el pas del temps, cronològicament parlant o climàticament parlant, passa factura als edificis romànics, no romànics, a tot, al mobiliari litúrgic, a les pintures, evidentment. Però hi ha una acció encara més important i més, diguéssim, cruenta, que és la de l'ésser humà. Què ha passat? Que al llarg de la història hi ha hagut un canvi, una evolució dels criteris de conservació i de restauració en el qual moltes etapes no han respectat les formes d'art o bé per pur desconeixement o bé per propi benefici. Durant el segle XVIII es descobreix Pompeia i Herculà i arrel d'això sorgeix una febre del col·leccionisme brutal a Europa, a Catalunya i amb una incidència preocupant al Pirineu. Trobem un cas molt proper com és el de Santa Coloma d'Andorra la Vella, que va tenir els frescos romànics viatjant per unes dècades fora del seu lloc original. Es duien a terme espolis, que això ho podem resumir força amb el procés de l'estrapo. Era un procés amb el qual s'arrencaven les pintures murals del fresc, igual que es preparava el mur per pintar-hi a sobre. Després, aquestes decoracions, durant aquest espoli i per part dels col·leccionistes, es van anar traient d'aquests murs. Van contribuir a despullar, diguéssim, aquestes esglésies. Aquesta tècnica de l'estrapo, simplement, de manera molt resumida, col·locava una tela a davant de la pintura, es repicava tot el mur de darrere, s'embolicava i quan aquestes pintures s'havien tret del seu context original, es tornaven a estirar sobre un suport i així anaven viatjant, si tenien fortuna, sobre el suport i si no en tenien, enroscades, i anaven passant d'una mà cap a l'altra fins que, per fortuna, a partir dels anys 30 del segle XX, aquests criteris de conservació i de restauració van anar valorant de mica en mica el patrimoni després de les guerres, etc. I van canviar aquest criteri de conservar. Abans, com trobem un exemple molt... No sé si us sona l'exemple de Carcassona, de Viollet-le-Duc. Abans tenia un aspecte totalment diferent al que té avui en dia. El que passa que ell va dur a terme el que se'n diu una restauració estilística que es basava principalment en les formes de l'art gòtic, però també tenia un fort punt del nacionalisme, la qual cosa creava molts falsos històrics, descontextualitzava encara més els monuments i, en definitiva, els deixava orfes de la seva història original. Va passar que a partir d'aquests anys 30 del segle XX es van redactar informes importants o que van servir com a gènesi d'informes tan importants com la Carta d'Atenes, que avui en dia ha servit per precedent de la restauració i conservació del patrimoni amb uns criteris en els quals s'estudia l'obra original. Si alguna cosa de l'obra original o de l'església o el mobiliari litúrgic no es pot conservar en l'església, s'exposa en un lloc proper perquè pugui tenir una mica de continuïtat i pugui haver un discurs entre les dues coses, doncs és a partir de llavors quan es comença a revaloritzar aquest patrimoni i s'intenta evitar al màxim aquestes restauracions en estil que acabaven creant els falsos històrics per apostar fortament per la conservació preventiva, és a dir, trobar-nos els monuments tal qual estan avui en dia, intentar-los conservar al màxim possible
però no intervenir amb ells si no és estrictament necessari. I és així com arribem fins a finals del segle XX i XXI, on s'aposta per uns criteris d'interdisciplinarietat, és a dir, que un historiador de l'art, un arqueòleg, les noves tecnologies, com parlàvem amb el cas del vot o amb el campanar de la catedral, amb el possible campanar de la catedral, puguin treballar juntes perquè cadascuna porti els seus coneixements i així respectar al màxim el nostre patrimoni. A partir d'aquí, m'agradaria dir un seguit de conclusions breus que he pogut treure d'aquesta observació i preparació d'aquesta xerrada, que són les següents. A l'Alt Urgell tenim unes formes arquitectòniques, artístiques, molt riques i variades. És un art que és molt eclèctic perquè no ha creat grans precedents, però sí que van arribar moltes idees, moltes formes culturals, moltes formes artístiques que no només es van quedar aquí a la comarca trobant la seva pròpia manera de fer, sinó que també van sortir cap a fora. És una comarca que, tal com deia el Jacinto Bonares la setmana passada, ell parlant de l'època moderna, del mercat de la terra entre els segles XVI i XIX, em sembla, molt més important del que creiem, amb molt més pes del que creiem. Segurament en l'època baixmedieval, l'època de factura i de sorgiment del romànic, en tenia més que avui en dia, amb una identitat pròpia, i m'agradaria llançar el missatge de que tenim un gran passat a les esquenes. Us animo a que el visiteu, a que pregunteu, a que l'observeu i a que ens traiem una mica aquesta concepció de que tenim una comarca pobra, endarrerida, marginal, que suposo que amb tots els estudis que anem fent aquesta idea va marxant, però que creiem plenament amb el que tenim, que ho respectem plenament i que en definitiva som rics en art romànic amb moltes altres coses, i bé, ho defineix i ho resumeix alhora molt bé una frase que és bastant cèlebre de Bernat de Chartres, que era un filòsof neoplatònic, que diu que som com nans enfilats a espatlles de gegants, i no és perquè tinguem una vista més penetrant ni estem més alts, sinó perquè el que ha passat a darrere nostre, tota la nostra història, ens ha elevat a poder veure el que som capaços de veure avui en dia. I, en definitiva, amb aquesta reivindicació de la importància de la nostra comarca, de l'art romànic, de totes les manifestacions artístiques que tenim aquí, m'agradaria acabar aquesta xerrada. Si heu tingut algun dubte o si voleu fer alguna pregunta, estaré encantada de respondre-la. I si no, espero que ens puguem trobar ben aviat parlant d'altres temes, de noves històries, i ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres.